Després de saludar el pacient i explicar-li la tècnica de la PCR, li demanem que es retiri la mascareta. Introduirem l'escobilló del frotis fins a la faringe, recollint material cel·lular i d'ambdós parets amigdalars. A continuació, demanem al pacient que realitzi una petita inclinació endarrere del cap i introduirem el frotis fins al cavo nasofaringi i el rotem amb lleugers moviments circulars per recollir material. Es col·loquen els dos escobillons dins el tub del medi, es trenquen i un cop tapat es disposa en una bossa de plàstic. Es retiren els primers guants i amb els nets es tanca la bossa i es col·loca a la caixa de transport.